Bon dia, el meu nom és Jaume Areny, sóc un tècnic de camp de l'empresa Aldar Europa. Som una empresa que ens dediquem a la producció i comercialització de tot tipus de farratges, preferentment alfals, i en aquest cas el que em demana és parlar-vos una mica de les barreges que fem de lleguminoses farratgeres. El tema de la nostra introducció al camp de les lleguminoses farratgeres ve degut a diferents esdeveniments. Primerament, lo normal que es feia era la barreja vessa cibada de tota la vida. El que passa que degut a circumstàncies de requeriments per complir la superfície d'interès ecològic, nosaltres vam veure que amb la manera d'afegir aquesta barreja pèsol teníem un producte amb més qualitat i que a l'hora de tindre una inspecció visual es veien molt més les lleguminoses que formaven part d'aquesta barreja. També d'uns anys cap aquí ens dediquem a la comercialització de panís farratger deshidratat i el tema de les barreges amb lleguminoses i cereals ens obria el ventall de les dates de sembra del panís farratger. Això ens ajudava a poder tindre una temporada molt més llarga de l'ensilat del panís farratger. Una mica, degut a aquestes circumstàncies, és a les que estem al món de les barreges de lleguminoses amb cereals. Dintre d'això, nosaltres treballem cada vegada més barreja de més espècies, perquè els que ens trobem, com tots sabeu, al món de l'agricultura, que cada any és diferent. Llavors, en un principi vam afegir solament pèsol amb cibada, després hem treballat amb dos tipus de cibades, l'avena sàtiva i l'avena estrigosa, que ens proporciona diferents moments de tall. Hem treballat també amb barreges amb dos tipus de vessa, la vessa sàtiva i la vessa villosa, que aquesta última també ens ha proporcionat potser més allargament de temps de collita perquè es manté més temps verda. I a partir d'aquí també hem afegit triticale com a tutor i estem mirant algun tipus d'ordi també perquè faci de tutor. Sempre les barreges que nosaltres treballem compleixen que tenen més d'un 50% de lleguminoses. Normalment, ara últimament, inclús acabem barrejant dos tipus de pèsol, un farratger i un altre de gra, per intentar obrir aquest ventall de temps de recollida i també d'inclemències meteorològiques, perquè els que ens trobàvem a vegades és que, segons el tipus de sol, doncs, potser molta pluja afectava molt al pèsol i no afectava a la vessa, o al revés, o anys com aquest any, que doncs, bueno, ha sortit molt bé tot i les produccions són altíssimes. Ambientalment, el que ens aporta el nitrogen, el que ens aporten les lleguminoses, fan que de cara al panís farratger doncs, treballem amb menys unitats de nitrogen, que estem en una zona vulnerable i això és important per nosaltres. També el fet de que les lleguminoses deixen un sòl doncs, moltes vegades millor estructurat i això es nota a l'hora de poder fer sembres directes o fer sembres amb mínim laboreig. I, bueno, són avantatges que ens aporten el tipus de fer aquestes barreges. També no ens enganyem, anem a intentar aconseguir una màxima productivitat, que això ens aporten els cereals moltes vegades. I també el fet de
barrejar diferents tipus i diferents cicles ens fa el que he comentat abans, que s'allargui el moment de la sega, no? Perquè la problemàtica d'això és que les collites són en un moment de primavera que a vegades el temps no ens acompanya per fer la collita al moment oportú. I llavors les barreges de productes ens donen un ventall més gran de temps per poder recollir en condicions. Cada any introduïm noves barreges, s'introdueixen, bueno, barreges en diferents proporcions de les mateixes lleguminoses o inclús dels mateixos cereals, i, bueno, i busquem inclús, pues, a lo millor un tipus de producte que algun client ens ha dit que s'estima més que no tingui aresta o que no tingui tanta lignina la canya. Bueno, moltes vegades a partir d'una demanda del qui compra, pues, bueno, intentem provar-ho. El que passa que, clar, amb dades d'un any no es pot dir res. Sempre estem parlant que hem de tindre dades de 2 o 3 anys per poder fer o donar un resultat o concretar un tipus de barreja per una característica determinada. I jo soc Josep Maria Pasqual, formo part de l'equip de camp. Llavors, quina és la nostra feina? La nostra feina és molt bàsica. Ens demanen uns productes i nosaltres hem d'alimentar les fàbriques que hem de fer el que ens demanen. Això és bàsicament el que fem nosaltres. Què fem? Bueno, doncs fem tot el tipus de farratges i ja, d'uns anys cap aquí doncs fem barreges perquè hem de complir amb la PAC i llavors, com que és un producte que també ens va bé, doncs llavors intentem lligar-ho tot. A partir d'aquí, què fem? Ja et dic, nosaltres el que fem és el que les fàbriques ens demanen. Bueno, el que vendes ens demana. No sempre va ben lligat, perquè ens demanen una cosa quan no la podem fer, però bueno, hem de preveure i estar una mica lligats. Dit això, com són aquestes barreges? Bueno, diferents. Depèn del mercat que ens ho volen demanar. Hi ha mercats que posen palla amb alfals, hi ha mercats que posen fistuca amb alfals, hi ha mercats el que ens demanen, ho hem de subministrar. Llavors dius, en quina treballem més? La que la podem fer al camp, en el cas de les lleguminoses ho hem de fer al camp, evidentment, i en les altres portem els productes per separat, que és el que estan barrejant a fàbrica. Llavors ens diuen, per exemple, doncs hi ha el mix que en dieu altres, bueno, doncs nosaltres portem l'alfals, portem la festuca, portem la cibada, i ens fan les barreges a la proporció que més o menys es demana el client. Hi ha barreges, com el cas de la lleguminosa, que és un fet curiós, ho ha dit molt bé el Jaume, d'uns anys cap aquí, el sistema de la DUN, hi ha unes obligacions i llavors aquest tipus de barreges donen una sortida i a la gent que ens fa tot el farratge els donem la possibilitat de que ho vulguin complir la DUN. O sigui, donem una sortida per estar lligats amb el pagès. Què vol dir? Que si una persona ens fa un gènere o per naltres, nosaltres som capaços, i ho podem fer, de donar-los aquesta sortida i complixen en el paperam, diguem-ho així. Bueno, és una cosa que mos funciona, mos va bé, s'ha creat de nou, el pagès està content perquè complix amb el seu, i a partir d'aquí diu, aquesta mos va molt bé, té aquesta finalitat. Llavors, clar, el camp és molt difícil, un any te sortirà més una cosa i un any te sortirà més bé una altra, perquè dius, jo sempre una barreja, segons com m'agrada el temps, predomina més. Si t'hi fixes aquí, veuràs que hi ha camps, tot i sent la mateixa, que es veu més una cosa que una altra. Nosaltres, en qualsevol barreja d'aquestes, vam empezar, ja ho diu el Jaume, no? A fer unes barreges i llavors què anem intentant fer? Pues barrejar coses que ens complixin en la PAC, però que ens donin el màxim de producció. Per què? La producció nosaltres és molt bona. Com més bé es guanya la vida el col·laborador que tenim, o en terres que portem nosaltres directament, o amb gent que ho tenim a tant el quilo, més content està tothom. I al final, si la gent està contenta, es queden altres, i si no està contenta, buscarà una altra alternativa. Evidentment, el tipus de barreges, cada vegada anem provant diferents coses perquè mos quadri més, per poder agafar, i aquell pagès que mos té la confiança, doncs, collons, al final el que busca és la rentabilitat. Dit això, és la simbiosi, no? L'estar connectats.
Hem provat difícil-ho amb barreges d'aquestes, provarem de deshidratar-la, a veure com va, hem provat de fer moltes coses, però bueno, ho hem d'anar provant. Pensa que això, si n'haguéssim de fer molt, si tingués sortida com a silo, farem molt bo. Si no pot ser sortida com a silo, com a farratge, mos entra en mal moment de fàbrica. Hem d'anar jugant sempre una mica en el que podem fer, ni més ni menys. Pensa que en tot el món la mentalitat del pagès de la Vall de l'Ebre no hi és. És una cosa que l'Ofals té una manera de treballar que és totalment diferent del cereal, de la lleguminosa, de coses d'aquestes. Llavors, és la mentalitat que tenim amb anys d'experiència. Que la podem oferir al arreu del món? No, jo crec que no. Moltes vegades hem parlat a nivell empresarial i tenim un problema. Hi ha coses que és molt fàcil d'acostumar i hi ha coses que no és fàcil d'acostumar-hi. I la cultura que nosaltres tenim no la voldríem deixar perdre, però clar, de vegades la joventut pensa d'una altra manera. I el tipus de treball de l'Ofals és totalment diferent d'un treball d'un món de cereal, d'un món de lleguminosa, d'un món totalment... és diferent. Molt bé, el meu nom és Marga García, estic al Departament de Ventes. En principi faig el mercat de Mediterrani, Àsia i anem cap a Sud-amèrica. I normalment el que ens solen demanar els clients, el que solen vendre és farratge, farratge en paques, farratge en pèl·let, depenent dels requeriments que vulgui el client o el país en si. És a dir, ara el mercat asiàtic està brutal, a nivell de paca petita, de farratge, palla... El que ens ha ajudat molt és que si ens basàvem només en el farratge, la temporada de maig a novembre, i ara fent el blat de moro, en principi ens durem fins al desembre. O sigui, tenim ventes i ens solen comprar, i tenim requeriments de compra de gener a desembre. I així podem cobrir un mercat molt més ampli, que no ens limitem només al farratge. També tenim molt requeriment de palla, festuca, altres grasses que en diem, etc. I llavors, inclús amb el pèl·let, és a dir, de maig a novembre faríem el que és farratge, que ja sabem que juliol i agost és el tope per fer un farratge de molt bona qualitat, de segon tall, i llavors ja ens n'anem, doncs a partir d'octubre fins a l'abril de l'any següent, ja ens hem obert més producte, com el maíz ensilado, que en diem, el pèl·let, ja sigui amb contenidors, amb sacs, independentment del que ens demani el client. Ara el mercat de Corea està també molt... té un auge brutal, i la paca petita té molta demanda, molta demanda. I ara intentarem obrir el nord d'Europa, que es veu que hi haurà una gran sequia aquest any, i diuen que són productors d'Alfals, sí, nosaltres també, però la nostra producció de paca petita i la qualitat està molt ben valorada als altres països. Exportació, l'Alfals d'aquí, d'Espanya, està molt ben considerat. Per tant, hi ha moltíssima demanda. Inclús ara hi ha Aràbia Saudí, també hem obert un mercat sobretot de palla i de maïs, i de farratge, o sigui, sí, sí, ens ha obert moltes portes. En principi, clar, degut a la demanda que tenim, a part del grup que ens demana aquests tonelades a l'any, allà ens tenim el GTM que en diem nosaltres, que és el mercat d'exportació. Clar, amb les 56.000 hectàrees que tenim, en principi no podem, d'acord? Per tant, intentem, o sigui, tota la Vall de l'Ebre, tot, i la zona de Castella, i allà comprem bastant producte, també. Sí, sí, intentem que tot sigui de la zona, però, clar, la demanda és impressionant. Però això sí, sempre és de qualitat. Tot el que comprem és de qualitat. I el client ja saben per quin farratge necessiten segons per quins animals van destinats. Per tant, intentem... o sigui, seria, per exemple, de l'Alfals el 16,5 de proteïna, fins al 20, que seria la Premium. Després tenim el pèl·let, que el pèl·let també tenim des del 14, inclús del 12, fins al 17% de proteïna. O sigui, depèn de l'animal que va, el client ja t'ho demana. I ens basem sobretot en el requeriment del client. Intentem tenir un bon estocatge de tot i comprar de tot i produir, sobretot, aquest nivell de requeriments perquè hi ha països especials. I et marquen realment el que volen, el que necessiten, si volen paca petita, si volen pèl·let, si volen el pèl·let el volen a granel, etc. És a dir, està molt ben definit. Ja ho saps ben bé el mercat que et requereix, saps el que els hi has de donar. Sí, sí, normalment la nostra qualitat és bastant alta. És que igualment, com que la producció d'Espanya és molt bona, no tenim cap mena de problema, no donem mala qualitat. Per tant, bé, servim bé.